potser el més difícil eren les emocions de la gent. Estem acostumats a treballar amb tots els recursos i en aquell moment teníem molts pacients i pocs recursos. La primera setmana de març, en el primer cas, tot va canviar i en pocs dies el nombre de casos anava augmentant moltíssim. Vam haver de reorganitzar tot el servei i vam haver de dir-los als companys que deixessin tot el que estaven fent per dedicar-se exclusivament a la Covid. I en pocs dies, amb tots els adjunts de malalties infeccioses, no n'hi havia prou i vam necessitar l'ajuda d'adjunts d'altres especialitats. Cada semana nos teníamos que volver a reorganizar porque el número de casos subía. Durante el tiempo en el que hubo más pacientes, en el que urgencias ocupaba toda la planta baja, nos organizamos en turnos de 12 horas, que era como media guardia, y organizábamos también a los médicos que vinieron a ayudarnos. Ven pasada. No saber si tindríem un paper, no? Les primeres reunions, a veure que van passar de tenir 60 malalts, que és el que tenim habitualment màxim, a tenir més de 160 malalts. A la nostra unitat, el principal problema va ser veure com portàvem malalts Covid, a la vegada que veiem malalts no Covid, i que l'hospital ens demanava que valoréssim molts malalts. I a vegades arribàvem a haver de valorar 25-30 malalts en un dia. I havíem de tenir tota una estructura muntada per això poder-ho fer bé i àgil. De tota la feina feta, el que més destacaria és la implicació de tots. Tothom va donar el 100 o el 120% del que podia donar. Éramos una piña y éramos todos como una única unidad.